vull explicar una mica la vida de Heine, però faria una consideració prèvia. El primer poema que sentireu sobre la fada, la ninfa del Rin, que es diu Lorelei, és un dels poemes més coneguts de Heine. Es va convertir en una cançó popular i el Hitler no la va poder prohibir i com que el Heine era jueu, la va considerar una cançó anònima i va circular com a cançó anònima per la política anti-jueva del nazisme, no? Començo, doncs, el Heine va néixer el 1797 amb el nom de Harry, no, encara no de Heinrich, Düsseldorf. Era fill d'una família de comerciants jueus i entre l'any 1807, que tenia fet duïna, 10 anys, i entre el 1814 va passar per l'ensenyament primari, que es deia el Liceum, i pel Gymnasium, que és l'ensenyament secundari. L'ensenyament secundari no el va acabar i va passar a la Handelsschule, Escola de Comerç. Llavors, amb 19 anys, el 1816, va entrar a la banca del seu oncle Salomon Heine a Hamburg i va començar a publicar els primers versos en diaris de l'època, no? Passem al 1919, o sigui, als 21 anys, un any abans havia fundat una empresa tèxtil que es deia Harry Heine i companyia, però va fer suspensió de pagaments. O sigui, molt propi de la falta d'instint comercial d'un poeta, no? Llavors, anem més avall. L'any 21, o sigui, als 24 anys, va entrar a la Universitat de Bonn. Allà va començar a estudiar dret, sempre finançat per l'oncle Salomon, no? Un any després continua els estudis en una altra universitat de Göttingen, allà intenta entrar en una associació d'estudiants, això que se'n deia Burschenschaft en alemany, però no l'exclouen, no el deixen entrar per una política antisemita, no? per la seva condició de jueu, no? O sigui, això anava funcionant així. Llavors, passa a la Universitat de Berlín i allà rep lliçons de filosofia del gran filòsof Hegel, de Hegel, i ja passaríem l'any 24, que té, el Heine té 27 anys, i entra a la universitat, torna a entrar a la Universitat de Göttingen i acaba, doncs, els estudis de dret, no? Finalment, Heine es trasllada a Berlín i comença a publicar una obra que és la seva més important, amb diversos volums que van sortint successivament, que són els quadres de viatge. Hi ha una traducció catalana del meu amic Joan Fontcoberta, publicada per les millors obres de la literatura universal d'edicions 62 i La Caixa. I podeu llegir aquesta obra del Heine, que em sembla que és l'única cosa del Heine que està traduïda, excepte una novel·la breu que es diu Nits Florentines, que la va traduir el fill del pintor Tàpies, el Tàpies Barba. Tàpies Barba, no? Bé, doncs estàvem amb això, les quadres de viatge, les quadres de viatges, i el 1827 publica el gran llibre del romanticisme, que es diu El llibre de les cançons, Buch der Lieder. Aquest llibre
té una gran transcendència i s'extén per tota Europa, i en vida de Heine se'n fan, 13 edicions, i és molt, i una cosa important i curiosa és que va influir molt decisivament en el poeta castellà Gustavo Adolfo Bécquer. O sigui, les rimes de Bécquer i les cançons i el llibre de les cançons de Heine tenen una certa relació, no? El Bécquer va conèixer Heine a través d'una traducció d'Eugenio Florentino Sanz al castellà de l'any 1857. Bé, ara... Heine viatja i fa estades per Itàlia, per Milà, Gènova, Venècia i tot això, fins que l'any 31, 1831, als 25 anys, no veu perspectives de millora a Alemanya i es trasllada a França, a París. O sigui, a París viurà 25 anys fins a la seva mort l'any 1856, exiliat, diguem, eh? Molt bé. Llavors, col·labora en diaris com a corresponsal, o sigui, vivint a París, corresponsal de diaris del seu país, no? I al cap d'un parell d'anys coneix una francesa, la que es diu Eugénie Minat, que ella li diu Matilde, la Matilde, que és la seva companya durant tots aquests anys, fins que el Heine va morir, no? Durant més de 20 anys, no? I una cosa molt important de la vida del Heine és que l'any 1835 publica un llibre que es diu L'Escola Romàntica. En aquest llibre el Heine es carrega el romanticisme idealitzant i nostàlgic de l'imperi germànic, eh? Una mica semblant al que va passar aquí a Catalunya amb un romanticisme que s'emmiralla amb el segle d'or de l'edat mitjana i tot això, no? I el Heine es carrega tot això i es converteix en un poeta clarament antiromàntic, no? Un poeta irònic, sarcàstic i molt diferent de la resta dels poetes del romanticisme del moment, no? Aquest any mateix, l'Assemblea Federal Alemanya, el govern alemany, publica totes les produccions, tant publicades com en preparació, tot el que s'estava fent, d'un grup de poetes i escriptors que es diu Junges Deutschland, la jove Alemanya, sobretot els escrits de Heine, en primer lloc, no? Després, el 1841, que ja portava 8 anys, es casa amb la Matilde en una església de París, i a París aquest any, l'any 44, coneix Karl Marx, el fundador del comunisme, no? Són amics fins a la mort del Heine. El Karl Marx té 21 anys menys que el Heine, eh? I són molt amics, fins al punt que quan Heine és molt, molt contradictori i els amics diuen aquest Heine, hòstia, sembla que se vol convertir al catolicisme, no sé què, què passa amb el Heine, està cansat de tot, està tal. I el Karl Marx diu, no, diu, jo sóc amic seu, els poetes són ciutadans especials, no? El Karl Marx va mantenir la seva amistat amb el Heine sempre, no? Després, acabem ja aviat, l'any 48, o sigui, passem del 44 al 48, el Heine es troba al Louvre, al museu, cau desmaiat, se l'emporten a casa, i li diagnostiquen una malaltia de la mèdula, de l'espina dorsal, probablement d'origen sifilític, i passa estirar-se al llit fins a la mort. D'això en diu ell Matratzengruft, la tomba de matalassos. Les visites que vol rebre en aquest estat de la tomba de matalassos, doncs, són po
i molt seleccionades, no? Bueno, anem ja cap al final. Dos anys abans de la seva mort, en tres grossos volums es publiquen escrits del Heine, no? Pensem que el Heine té unes magnífiques novel·les breus, molt divertides, escrites durant tots aquests anys, i molts textos polèmics, articles, assajos, és un, molt productiu, no? I finalment el Heine, el 1856, el 17 de febrer del 1856, mor a París i és enterrat al cementiri de Montmartre. De tots els poetes, jo diria que tots els poetes del romanticisme alemany, Heine és potser el més vigent. Dels contemporanis n'hi ha uns quants que es consideren els seus fills espirituals i molt especialment i molt declaradament Bertolt Brecht. Escoltem doncs els poemes de Heine en aquest recital que ens faran els amics. Molt bé, moltes gràcies.
un avet s'alça solitari al nord. Dalt del cim nu s'endormisca en un blanc mantell l'embolcada de la neu i el gel. S'entristeix sola i callada vora l'ardent paret rocosa. Vam sentir, i això no obstant, vivíem en perfecta harmonia. Jugàvem tot sovint a marit i muller. I no va haver-hi mai ni baralles ni cops. I en tot ens divertíem i estàvem exultants. Ens prodigàvem tendres besades i carícies. I al final, amb un goig infantil, decidíem jugar a fet i amagar per boscos i per camps. I vam aconseguir amagar-nos tan bé que després ja mai més hem tornat a trobar-nos. Tant de bo que tots els meus mals es funguessin en un sol mot. El donaria als joiosos vents perquè amb joia se l'enduguessin. Et durien a tu, estimada, aquest mot gràvid de dolor. Perquè a cada hora el sentissis. Perquè el sentissis a cada lloc. I dins del somieig nocturn, apenes closos els ulls, el meu mot et perseguiria fins al teu somni més profund. Piulen, aletegen i tu els entafores en un llibrot.
en veritat. Quan la primavera arriba i brilla el sol, de nou rebrota tot i s'obren les floretes. Quan la lluna emprèn el seu curs radiant, van les estrelletes negant-li el darrere. Si el cantó contempla dos dolços ullets, li brollen cançons des del fons de l'ànima. Però les cançons, estrelletes, flors, ullets i fulgor del sol i la lluna, per molt agradable que sigui el conjunt, queda encara molt lluny de formar un món. Tormenta més d'una en terra alemanya.
quan s'esmenten els pitjors mals, també el meu mal és esmentat. Viatge a la vida. Riada i cants brillen i saltironen els raigs del sol. Les onades bressen l'alegre barca. Jo hi era assegut amb bons amics i lleuger d'ànim. La barca va desfer-se en mil bocins. Els amics eren pèssims nedadors. Van enfonsar-se a la pàtria. La tempesta em va llançar a la riba del Sena. Vaig pujar a una nova embarcació amb nous companys. Es mouen i em bressolen d'un cantó a l'altre marees estranyes. Allunyant a la pàtria, tinc el cor. I sonen novament les rialles. Xiula el vent. El fustam es patega. El cel s'alça l'última estrella. Quin pes el cor. Que allunyant a la pàtria. Pensaments nocturns. Quan de nit penso en Alemanya, perdo el son i no el puc recuperar. M'és impossible tornar a tancar els ulls i vesso llàgrimes ardents. Perquè els anys venen i se'n van i ja em fa ja 13 que no veig la meva mare. I cada dia creixen el meu enyor i les meves ganes de veure-la. Creixen el meu anhel i el meu enyor. Aquesta dona gran em té embruixat. No deixo de pensar en la meva mare, l'anciana que Déu vulgui conservar. És gran el seu amor i en les cartes que m'escrivia he vist el tremolor de les seves mans i la font d'emoció que commovia el seu cor maternal. Tinc la mare present en la memòria. 12 llargs anys s'han esfumat. 12 llargs anys que ja s'han fos d'ençà que vaig tenir-la entre els meus braços. Alemanya sempre perdurarà. És un país amb una salut de ferro. Amb les seves alzines i els seus tells sempre em serà possible retrobar-la. No tindria aquest desig de ser a Alemanya, on de sempre ha viscut la meva mare, perquè la pàtria no sucumbirà. L'anciana, en canvi, pot morir. D'ençà que vaig deixar el país, han baixat a la tomba molts amics, persones que he estimat, i quan les conto, sento que la meva ànima es dessagna. Haig de comptar-les. Amb la xifra es fa més i més gran el meu dolor. És com si dintre meu els morts dansessin. Gràcies a Déu, ja van retrocedir. Gràcies a Déu per la meva finestra i romp alegre llum de França. Vella com al matí, la meva dona arriba i expulsa el mal germànic amb el seu dolç somriure.
a l'estranger. Vaig tenir en altre temps una bonica pàtria. El roure hi creixia tan alt. Les violetes manses s'inclinaven. Era un somni. En alemany em besaven. En alemany. Costa de creure que em sonés tan bé. Em deien, t'estimo. Era un somni. Espereu. Per ser tan convincents els meus llampecs, penseu que de tronar no sóc capaç. Esteu en un error, perquè també tinc per als trons un talent força gran. Veure com es confirma serà horrible. Quan vingui a la seva hora el dia just, llavors heu de sentir la meva veu. La paraula tonant, la gran tempesta. I més d'un roure volaran estelles el dia del salvatge temporal. S'estremirà més d'un palau i més d'un campanar s'esfondrarà. Enviar-me amb l'espasa de foc, el teu gendarme celestial, i em vas fer fora del paradís, sense cap dret ni pietat. Amb la meva muller em prenc el camí vers altres llocs de la terra, però he estat el fruit de la ciència, i això ja no ho pots canviar. Ja no pots evitar que sàpiga fins a quin punt ets insignificant, encara que amb la mort i la tempesta et vulguis donar importància. Oh, Déu, que lamentable que és aquest concilium a veu un dir. D'això jo en dic un magnificus del món, un lumen mundi. Mai més no trobaré a faltar les estances paradisíques. No eren un veritable paradís, hi havia arbres prohibits. Reclamo tot el dret de ser lliure i si trobo el més petit fre, el teu paradís se'm torna una presó i un infern. Vaig cridar al diable i va venir i el vaig observar amb sorpresa. No és lleig ni tampoc ranqueja. És un home educat i encantador. Un home que viu els seus anys millors, complaent i cortès i amb molt de món. És un expert diplomàtic i parla amb molta gràcia de l'Església i de l'Estat. És una mica pàl·lid, però no té res d'estrany. Ara està estudiant el sànscrit i Hegel. El seu poeta favorit és encara Fouquet. Però ara ja no vol dedicar-se a la crítica.
que ja ha deixat completament en mans de la seva estimada àvia Hècate. Va lloar el meu esforç per ser jurista. També va dedicar-s'hi temps enrere. Va dir que la meva amistat no li era gaire estimada, alhora que amb el cap assentia. Va preguntar si no ens havíem vist abans, més d'un cop, a la delegació d'Espanya. I quan vaig observar més de prop el seu rostre, vaig descobrir-hi el d'un vell conegut. Consells i bons exemples. Em van atorgar honors de tota mena. Em van dir, només cal tenir paciència. Tothom volia ser el meu protector. Però amb tants protectors al meu voltant, potser hauria acabat morint de fam, sense l'ajuda d'un home de bé que, coratjós, es va ocupar de mi. És un home excel·lent. Gràcies a ell puc menjar. Mai no oblidaré el que fa. És una llàstima que no el pugui abraçar, perquè aquest sant baró sóc jo mateix. Fins que l'alta autoritat ens va donar l'ordre d'alliberar-nos. Com en l'arena el brau, vam aixecar el banyant, vam deslliurar-nos del jou dels francs i vam cantar els cants de Kerner. Versos horribles, a l'oïda dels tirans sonaven abominables. L'emperador i el seu tambor major van fugir esparverats. Santa Helena, ignominiosament van turmentar-lo i
i va morir d'un càncer a l'estómac després d'un llarg sofriment. El tambor major fou destituït així mateix del seu càrrec. Per no morir de fam, ara serveix de mosso al nostre hotel. Encén l'estufa, frega la vaixella, ha de traginar l'aigua i la llenya. Amb el cap gris i vacil·lant, puja l'escala entre esbufecs. Quan em visita el Fritz, no pot renunciar al plaer de punxar i vexar aquest vell llargarut estrafolari i tremolós. Deixa de banda les teves brometes, oh Fritz. Mai els fills de Germània no han d'escarnir la grandesa caiguda amb acudits de mal gust. Amb més respecte hauries de tractar gent com aquesta. Així m'ho sembla, perquè potser el ballar és el teu pare per la banda materna. Advertència. Quins llibres goses fer imprimir? Amic meu, estàs perdut. Si vols tenir diners i honors, hauràs d'aprendre a baixar el cap. Mai no t'havia aconsellat parlar així davant el poble. Parlar així dels capellans. Parlar així dels potentats. Amic meu, estàs perdut. Llargs són els braços dels qui manen. Llarga la llengua dels capellans. Llargues del poble les orelles. Deixa córrer les sagrades paraules. Deixa córrer les devotes hipòtesis. I prova de resoldre'ns les preguntes maleïdes sense donar-hi voltes. Per què sagnant i míser s'arrossega sota el pes de la creu el just, mentre el dolent, feliç pel seu triomf, passa tutant sobre el seu alt corser? Qui en té la culpa? És que Nostre Senyor no és potser tot poderós. O comet els abusos ell mateix. Oh, això sí que fora abominable. Preguntem, doncs, contínuament, fins al dia que, amb un grapat de terra, per sempre més, ens taponen els morros. És que d'això se'n pot dir una resposta? Doctrina. Toca el timbal i no tinguis por i vés a la cantinera. Vet aquí tota la saviesa i el més profund sentit dels llibres. Desvetlla la gent a cops de timbal. Toca diana amb la força dels joves. Avança timbalejant. Vet aquí tota la saviesa. Vet aquí la filosofia hegeliana i el més profund sentit dels llibres. Jo l'he copsat perquè sóc prou llest i perquè sóc bon timbaler. La cançó dels ducats. Els meus ducats d'or, digueu-me, on heu anat a parar? Peixets d'or que xerís el rierol van sorgint i submergint-se? O bé amb les floretes d'or que dins el prat verd i amable fa brillar el rum matinal? O bé amb els ocellets d'or
que amb voltatges de llum voleien ben enlaire pel cel blau. Om les estrelletes d'or que en el radiant formigueig somriuen de nit al cel? Oh, els meus ducats d'or! No nadeu el rierol? No resplendiu el prat verd? No floteu pels aires blaus? No somrieu dalt del cel? Els meus usurers, redeu, us tenen ben agafats. Curs del món. Si tens molt, encara més, ho tindràs ben aviat. I aquell que té poc, també el poc que té li prendran. Però si no tens res, ja pots fer-te enterrar. Que el dret a viure, infeliç, només el té el qui molt té. Il·luminació. Michel, t'està caient la vena dels ulls. Ara t'adones que les obres més suculentes te les pispen davant dels morros? Com a compensació, et prometen la pura joia celestial allà dalt, on els àngels couen sense carn l'eterna benaurança. Michel, se t'afableix la fe, o potser t'augmenta la gana. Alces la copa de la vida cantant una cançó pagana. Michel, no tinguis por de res i omple't la panxa en aquest món, que quan toqui jeure a la tomba faràs tranquil la digestió. Teixidors de Silèsia. Sense cap llàgrima els ulls enfosquits, seuen al taler i estrenyen les dents. Alemanya, et teixim la mortalla, t'hi teixim la triple maledicció. Teixim, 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 teixim. Que ell sigui el Déu, a qui hem pregat, en els freds hivernals durant les carestries. Teixim. Era vana l'esperança i l'espera anhelant. Ells ens han entabanat i burlat i escarnit. Teixim, teixim. Maleït sigui el rei dels rics, que no ha pogut calmar-nos la misèria, que fins al darrer sou ens ha arrencat i ens fa matar com a gossos. Teixim, teixim. Teixim, teixim. Maleïda sigui la pàtria falsa, on sols prospera l'oprobi i la vergonya, on les flors són callades massa d'hora, la podridura creix els cucs. Teixim, teixim, teixim. La llançadora bola es patega el taler, teixim amb diligència nit i dia. Vella Alemanya, et teixim la mortalla, t'hi teixim la triple maledicció. Teixim, teixim, teixim. Preguntes. Vora el mar, vora el salvatge
de Mar Montturn hi ha un adolescent. El pit ple de nostàlgia, ple de dubtes al cap, i amb llavis temorosos pregunta a les onades. Oh, és un altre enigma de la vida, ancestral i dolorós enigma sobre el qual tantes testes han pensat. Testes amb casquets jeroglífics, testes amb turbans i amb negres birretes, testes amb perruques i altres milers de pobres testes, xopes de suor. Digueu-me, quin significat té l'home? D'on ve? On va? Qui viu allà dalt, als astres d'or? Murmura les onades el seu etern murmuri, bufa el vent, lents van passant els núvols, fulguren les estrelles, indiferents i fredes, i un neci espera una resposta. Seré el meu dia, feliç la meva nit. M'ha aplaudit sempre el poble quan he polsat la lira del poema. He cantat alegrement i amb foc, i he atiat les flames d'algun bonic incendi. El meu estiu floreix encara, però tinc ja tota la collita al meu graner. Ara he d'abandonar el que tan preuat i estimat m'ha fet el món. La lira em cau de les mans. A bocins es trenca la copa que en tant goig vaig tenir entre els meus llavis plens de presumpció. Oh, Déu meu, que odiós i amarg és morir. Oh, Déu meu, que dolç i amable és viure en aquest dolç i amable refugi terrenal. Són el món i la vida. Vull adreçar-me al professor alemany que de la vida sap unir totes les parts i fa amb elles un sistema comprensible. Amb la gorra de dormir i els 15 anys de la bata va tapant els forats al mur del món.
prudent, mou el cap, com si estigués a punt de dir: és cert que s'ha acabat la guerra, però queden cors marcials i diuen que vas escriure coses que et fan afusellable. És veritat, ben poc agradable seria que m'afusellessin. No sóc un heroi, em falten els patètics pronunciaments. M'agradaria anar a Anglaterra, si no hi hagués fum de carbó. I els anglesos? Ja el tuf que fan no em produeix vòmits i espasmes. De tant en tant se m'acudeix embarcar-me per Nord-Amèrica. Gran quadre de la llibertat, amb els seus pòtols igualitaris. Però em fa angúnia un país on la gent mastega tabac, on sense rei juguen a bitlles i sense escopidora escupen. Rússia. Aquest bonic imperi probablement m'agradaria. Però en ple hivern no podria suportar les boatades. Amb tristesa miro l'espai on mil estrelles capcinegen. Però la meva pròpia estrella enlloc no puc localitzar-la. Potser allà, al laberint daurat, arrondant perduda pel cel, com jo mateix m'he extraviat en la terrena agitació. Auto de fe. Violetes marcides. Rínxols polsosos. Una descolorida cinta blava. Uns quants bitllets mig estripats. Una passió ja fa temps oblidada. A les flames de la llar de foc ho llenço tot amb un esguard sorrut. Crepiten tremoloses les ruïnes de la meva sort i la meva dissort. Juraments d'amor. Falses promeses inconstants que ara per la xemeneia se'n van volant. Riu sorneguer sense que ningú el vegi, el petit Déu. Bona nit. Adéu-siau.